Qui sou vosaltres? Són els déus que la policia deia. Què feu? Aquesta illa s'anomenarà l'Hispaniola. Cristóbal pronunciará las sillas y Fray Bartolomé de las Casas arriba de las sillas ya descubiertas. ¡Qué feo! Estas fritas son megas. Estas fritas son megas. La vuestra religión está prohibida. Quan Bartolomé de las Casas arriba a Castella, el van dir traïdor. Ets una vergonya i un traïdor. Això és el que creia. És que no era el mateix d'ells que nosaltres i mereixen ser per tot altres. Doncs potser tens raó. Redactarem les lleis en les quals escriveixen l'esclavitud. A més, se'ns denominarà com a súbdites directes. S'anomenaran lleis lliures. I així va ser el lleis de les cintes, que han prohibit l'esclavitud. Molt bé. Passeu al següent grup.